evolucionada. Perquè aquí, els pobles de color carabassa, el que diem és aufegar, aurella, auliva, aurinal, aunit, auló, auvella. Aquesta O articulada au en posició inicial acosta el tarragoní als parlars de Lleida i als parlars de Tortosa. És un tret que comparteix el tarragoní amb el nord i occidental. I en acabat tenim les avellanes, que els pagesos no la diuen mai la inicial. Diuen les avellanes. Perquè si ho diem en singular, la avellana, el pagès interpreta que la A és la de l'article. La, casa, la avellana. Doncs en plural, les avellanes. Ara, com ho havíem escrit, doncs és les avellanes, però el pagès és avellanes. I aquí també això és una meravella. Ole, tu! Això s'assembla a l'armeni. Heu vist mai? Els que estan de color blau són pobles on encara la gent gran articula la V baixa. Diuen vi, vaca, jo vull, tu veus, encara la gent gran. Però aquest és un tret que va reculant.